Gràcies per atendre bon dia, gràcies per atendre aquesta convocatòria. Avui presentem un pas més en la transformació de la Nacional 2, un procés que està en marxa amb diferents iniciatives que totes elles van evolucionant i seguint la seva implementació, el desenvolupament del sector de l'Iveco Pegaso, la transformació del camí RAL, el desenvolupament de la Ronda Barceló, el projecte de la reforma de l'estació de Mataró i el nou pas subterrani a l'alçada de la Ronda Barceló, la rotonda, la creació de la rotonda de Sant Simó i avui la rotonda a l'alçada del pas del Cargol. A mi m'agradaria posar en valor que aquestes obres es fan ara d'acord amb els fons NECS. Sabeu que des d'Europa i des del govern d'Espanya es van incentivant una sèrie de transformacions aprofitant aquests fons europeus de recuperació que tenen un doble objectiu. D'una banda, estimular la nostra economia després de la pandèmia, però també al mateix temps accelerar, dinamitzar, catalitzar processos de transformació. Aquest projecte de transformació d'aquesta nova rotonda del pas del Cargol, que formava part de l'acord pioner entre la Generalitat de Catalunya i l'Ajuntament de Mataró per la cessió de la titularitat de la Nacional 2, fet que ha permès que poguéssim desenvolupar una sèrie de projectes com el de desenvolupament de l'Iveco Pegaso, ja incloïa que la Generalitat ens lliurava el projecte executiu d'obres d'aquesta nova rotonda. I amb la benzina, amb aquests fons europeus, el podem convertir en una realitat. Per tant, com deia, una peça més de la nova Nacional 2, una nova Nacional 2 que és una via molt més urbana, molt més cívica, que fa molt més propera, menys barrera entre la ciutat i el mar i que forma part d'aquesta transformació i posar en valor del front marítim. Després, ara el regidor Jerez, el regidor de Mobilitat, compartirà amb vosaltres alguns detalls més i també recordar que és gairebé 650.000 euros per la construcció d'aquesta nova rotonda, amb un inici d'obres que està previst per al proper dilluns, dia 13 de març. Bé, des del punt de vista de mobilitat, aquest projecte, aquesta fórmula constructiva, el que fa són diferents actuacions. Una, que amplia les voreres al costat de Sant Felicià i deixa el que abans era una via de servei. Una via de servei ja no té sentit en aquesta zona, en aquest tram de la Nacional 2, i es converteix en un carrer molt pacificat, en un tram de carrer molt pacificat, que a més en el futur, quan tinguem l'obligació de que l'Eurovelo, el carril bicicleta, passi per la Nacional, tenim una zona allà que no afectaria tant el trànsit de la pròpia Nacional 2, de l'Avinguda Maresme, perquè té cabuda per l'actual carrer Sant Felicià. Permet que, una cosa que ara no es pot fer, permet que els vehicles que venen del sentit Girona es puguin incorporar, puguin entrar en el passadís del Cargol, puguin passar a la zona de platja des del sentit Girona, que ara no, i el canvi de sentit dels vehicles que venen des de l'estació, per dir-ho d'alguna manera, de desencotxar l'estació, que ara es fa amb el carrer Lepant, doncs ficant molt trànsit en aquell carrer, ara es podrà fer un canvi de sentit normal i corrent perquè a pocs metres tenen aquesta rotonda per fer el canvi de sentit. O sigui que el trànsit en la Nacional 2 hi guanya molt, però sobretot descongestiona els carrers que donen a l'Avinguda Maresme, tant Lepant, Balmes com Sant Antoni. Creiem que tota aquella zona interior millorarà molt el tema del trànsit. Nosaltres hem mirat de respecte als guals i una de les novetats és que la parada d'autobús podrà estar
al costat mateix de l'Avinguda Maresme, integrada dins de l'entorn d'aquella mitjana parc que quedarà entre Sant Felicià i Avinguda Maresme. O sigui que ens dona moltes solucions a diferents problemàtiques de mobilitat aquesta construcció. L'Avinguda Maresme i els entorns guanya moltíssim amb aquesta rotonda i, com ha dit l'alcalde, això és un tram que ens permetrà anar guanyant terreny a tot el que és l'Avinguda Maresme, de forma que pel costat muntanya cada cop s'assembli més a un bulevard, perquè tinguem voreres molt àmplies, zones pacificades i una continuïtat entre Sant Simó i la Ronda Barceló i després fins a la Llarquera. I pel que fa a la circulació, de mica en mica veurem com es circula millor, però a més de forma més pacificada i ordenada.